Mil banderes de ginesta guarneixen el meu terrat. El dissabte ha fet neteja, el diumenge campaneja dins el cel esbatanat. És festa perquè ets bonica, i el món tot sencer somriu. Se sent qui sap on musica d'un envelat de l'estiu. És festa perquè t'estimo, i em perdo dins els teus ulls, i dins els teus ulls camino pels negres carrers corulls de gent que riu i que canta mentre balla la geganta, mig princesa, mig pagesa, dins un blau de festa encesa amb el sol per tamborí. És festa perquè m'estimes. Cada balcó té un domàs, poms de clavells a les cimes dels plàtans i els campanars.